Comarques.doc. Amb les muntanyes de Prades i la Serra de la Llena com a teló de fons, i limitant amb les Garrigues, l'Urgell, la Segarra, l'Anoia, l'Alt Camp, el Baix Camp i el Priorat, trobem la comarca de la Conca de Barberà. La comarca de la Conca de Barberà, extensa, agrícola i serena, pertany a la Catalunya més profunda i hi trobem uns paratges que enamoren. La Conca amaga indrets desconeguts que ens impregnen d'una tradició arrelada en el temps. La geografia de la Conca de Barberà es pot dividir en 3 zones. Sobre la vall accidentada pel riu Francolí, amb turons suaus, camps de vinya i ametllers, trobem la zona de l'anomenada Conca Estricta, amb capital a Montblanc. Entre camps de cereals trobem la segona zona, el sector de la Baixa Segarra, que és una subcomarca amb capital a Santa Coloma de Queralt. Al sud-est de la comarca trobem la tercera zona, la de les muntanyes de Prades. En aquesta zona, els turons i els cims, com el Tossal de la Baltasana, van flanquejant els pobles que s'escampen pel territori. Les muntanyes de Prades representen un ecosistema excepcional i tenen una gran riquesa vegetativa i animal. Hi trobem una varietat de plantes, flors, alzines, roures, reboll i pi blanc, que van dibuixant zones verdes i boscoses. És una comarca tradicionalment agrícola i supeditada a un clima sec i poc plujós. A la Conca, la vinya s'adapta a un relleu de feixes esglaonades que guarden el secret de vins blancs i rosats dins la denominació d'origen Conca de Barberà. Les oliveres cobreixen gran part de les terres de la comarca i s'hi elaboren olis de gran qualitat. La Conca de Barberà és una terra d'extensions planeres i cims escarpats, d'empremtes medievals molt importants i de tradicions molt arrelades. Limitant amb les Garrigues, al bell mig de les muntanyes de Prades, trobem el poble de Vilanova de Prades, del qual en destaquem els camps de cultiu. En el nucli urbà, que té el carrer Major com a eix vertebrador, hi ha l'actual església de Sant Salvador, que és d'estil barroc i que es va aixecar sobre les restes de l'antiga església. La importància de l'agricultura es pot observar en els camps d'avellaners que voregen els límits del municipi. Seguint pels paratges de la Conca, arribem al poble de Vimbodí. A dins del nucli hi ha l'actual temple parroquial dedicat a la Transfiguració del Senyor, que és d'estil gòtic i que té un caràcter massís i robust. El trobem elevat sobre el nucli com a punt de referència i senyoriu. En el mateix poble de Vimbodí hi ha el Museu del Vidre, on podem admirar el treball laboriós i les obres d'art de diversos artistes. El vidre va prenent formes delicades a mesura que l'artista el va modelant i va dissenyant objectes de gran bellesa. A la rodalia del poble, el Gran Bosc de Poblet, que cobreix una gran part dels vessants de les muntanyes de Prades, trobem un dels màxims exponents de l'art cistercenc de Catalunya, el monestir de Poblet. Es considera un conjunt medieval únic a Europa i es va construir en les terres que Ramon Berenguer IV va oferir als monjos cistercencs.
A través de la Porta Daurada i de la Capella de Sant Jordi, entrem a l'interior d'aquest conjunt monumental. L'església de Santa Maria de Poblet, construïda cap al segle XII, és de planta basilical i té 3 naus en forma de creu llatina. A dins hi ha el gran retaule d'alabastre de l'altar major d'estil renaixentista, obra de l'escultor Damià Forment, del qual destaquem la imatge de la Mare de Déu. Va ser declarat panteó reial pel rei Pere el Cerimoniós i a dins hi trobem les tombes del mateix Pere III i la seva esposa, Elionor de Sicília. Al costat de l'església hi ha el claustre. El silenci es trenca amb l'aigua que brolla de la font, que amb la remor suau va envaint tots els racons. El claustre el trobem emmarcat per unes finestres romàniques i gòtiques molt delicades que estan sustentades sobre capitells molt treballats. Els motius florals dels capitells, que tenen una forma desigual, denoten l'expressivitat del mestre medieval. A la sala capitular, l'estança més bonica del monestir de Poblet, hi ha les làpides sepulcrals d'alguns dels grans abats del monestir. També n'hem de destacar el refectori, que té una gran lluminositat. I la biblioteca, que guarda un fons documental molt important. Els camps que envolten el monestir reflecteixen l'activitat, tant agrícola com ramadera, que es desenvolupa en granges com l'antiga masia de Riudabella, que es troba sobre una extensa plana conreada i que se situa a l'esquerra del barranc del Tillar. Des del monestir de Poblet podem accedir a paratges extraordinaris, com el Mirador de la Pena. Des de la posició privilegiada en què es troba, podem contemplar unes vistes panoràmiques de tota la conca de Barberà. Amb els contraforts de les muntanyes de Prades i la Serra del Tallat com a teló de fons, trobem la vila de l'Espluga de Francolí. Els carrers d'aquesta vila medieval mostren la grandesa del passat, amb belles construccions arquitectòniques com l'església vella de Sant Miquel, que és un model curiós de transició entre el romànic i el gòtic i que la trobem coronada per un robust campanar quadrat. Val la pena admirar-ne l'arquitectura interior. El celler cooperatiu de l'Espluga de Francolí, anomenat la Catedral del Vi per Àngel Guimerà, el van construir Lluís Domènech i Muntaner i el seu fill l'any 1913. Actualment obre les portes com a Museu del Vi. El nom de la vila, que prové del llatí spelunca, evoca la quantitat de coves o esplugues que envolten el terme. Entre aquestes coves hem de destacar la cova de la Font Major, que té més de 3.500 metres descoberts de corredors que s'estenen pel subsòl de la vila. És una de les 7 coves més llargues del món i el testimoni del naixement del francolí. El passat d'aquesta cova s'explica en un museu únic d'aquestes característiques en un entorn de màgia subterrània. Amb farina, sucre, ametlles i essències aromàtiques s'elaboren els carquinyolis de l'Espluga de Francolí amb denominació d'origen. Però també s'hi fan altres pastes seques dolces de gran renom, els cubans, elaborats artesanalment, o les marilins, que amb un bon vi de la comarca encara tenen més bon gust. Accidentada per les muntanyes de Prades i la Serra de Miramar, trobem la vila medieval per excel·lència de Catalunya, Montblanc. La grandesa de Montblanc és inexorable.
La majestuosa muralla d'uns 1.500 metres de longitud protegeix la vila i és l'obra militar medieval més important de Catalunya. A distàncies irregulars trobem les torres robustes. Totes són de planta quadrada, excepte una, que és pentagonal, l'anomenada Torre dels 5 Cantons. En el recinte hi havia 4 portals d'entrada a la vila. Un d'aquests és la Torre Portal de Sant Jordi, que facilita l'accés a les muntanyes de Prades. La vila de Montblanc, que és el centre comercial més important de la comarca, celebra el mercat a la plaça Major, on trobem la casa d'Esclerga. Al llarg de la història, aquesta plaça tan espectacular ha estat el centre neuràlgic de la vila. En el nucli urbà de Montblanc hi ha l'església arxiprestal de Santa Maria la Major, que és una obra gòtica monumental coneguda com la Perla de Montblanc. A través de la magnífica portada d'estil barroc entrem a l'edifici d'una sola nau i amb 11 capelles laterals. Entre les obres que s'hi conserven podem admirar el retaule gòtic de pedra de Sant Bernat i Sant Bernabé, la Mare de Déu del Cor amb el nen, i un dels orgues més notables i antics de Catalunya. Entre els diversos convents que es van edificar durant els segles XIII i XIV, hem de destacar el convent del gòtic primitiu de Sant Francesc. Amb la desamortització va passar a mans particulars i es va utilitzar com a magatzem i fàbrica d'alcohol. Actualment hi trobem l'Oficina Municipal de Turisme. Sobre el curs del riu Francolí hi ha el pont medieval del segle XII. Si caminem pels carrerons de l'antic Call Jueu, ens endinsarem a la història de la vila dels segles XIII i XIV. Entre els edificis civils de Montblanc hem de destacar la Casa Josa, que actualment obre les portes com a museu comarcal. Continuant pels camps de la Conca, arribem al poble de Barberà de la Conca. Era una terra de templers, i la imatge general del poble la presideix el castell templer de Barberà, construït durant els segles XII i XIII. De la construcció emmurallada originària només en queda la torre habitació, part de la capella i part del recinte emmurallat. A la carena del turó hi trobem l'església dedicada a Santa Maria. És d'estil barroc neoclàssic, té una nau central i 2 de laterals i es caracteritza per la bellesa del campanar. Amb una ondulació suau, Barberà de la Conca arriba fins a la Serra de Miramar. Els paratges conreats de la vila reflecteixen una economia dedicada al cultiu de conreus de secà, on la vinya continua sent el cultiu més estès i on s'hi elaboren vins i caves molt apreciats. L'aixecament de la cooperativa agrícola, un fantàstic celler modernista, el primer de l'estat espanyol, va ser molt important per a la tradició vinícola de la vila. Endinsant-nos a l'interior de la comarca, arribem al poble antic de Pira. Té una situació pintoresca sobre els contraforts de la Serra del Tallat. En aquesta part més accidentada, les cases es precipiten sobre el riu d'Anguera, com si fossin un balcó. Els testimonis històrics parlen de la importància de Pira durant el segle XIX en l'exportació de vi i aiguardent arreu del món. A dins del nucli hi trobem cases pairals com les de Cal Poblet o Cal Carlà, del segle XVIII. O d'altres, com Cal Saldoni, que guarden entre les parets la història de les terres de la Conca de Barberà.
situat al vessant meridional de la Serra del Tallat i al poble de Solivella. Dominant el nucli es veuen les restes del castell de Solivella, construït a finals del segle XV i principis del segle XVI. Als voltants de Solivella hi ha una construcció fantàstica del segle XIII, l'antic molí del senyor de Solivella, o molí del Caixes. Al mateix cor de la Conca de Barberà trobem el poble de Forès. És un poble d'estiueig i de segona residència i ofereix les vistes panoràmiques més grans de la Conca de Barberà, la Segarra i les Terres de Lleida. Durant els dies clars es pot veure el Montseny i fins i tot el mar per l'estret del Coll de Cabra. Aquesta situació privilegiada ha fet que se'l reconegui com el mirador de la Conca. En el nucli urbà hi podem admirar carrers i cases empedrades. Al cor de la vila hi ha l'església de Sant Miquel, que té una planta de creu llatina i que presenta la curiositat de tenir dues portes. La de les dones, que és la més antiga i que té una decoració més acurada, i la dels homes, que té una decoració més senzilla. A dins del sector segarrenc de la comarca hi ha el poble de Conesa, amb l'essència d'un passat medieval palpable en cada un dels racons. Portals de la muralla, com el de Santa Maria, ens permeten entrar a la vila. Tot passejant, arribem fins a l'església parroquial de Santa Maria, que és d'estil gòtic. Al costat de l'església podem admirar la façana de la casa d'Almera de Santes Creus, el lloc on hi havia el castell de l'Osmont Paó, castlans de Conesa. El seu escut presideix la façana. Dirigint-nos cap a la part més alta del sector de l'Alt Gaià, davant nostre, trobem el castell i la parròquia de Santa Perpètua de Gaià. El nucli de Santa Perpètua, que forma part del terme municipal de Pontils, està envoltat per un paisatge molt muntanyós, amb boscos de pi i roure. A l'antic terme de Rocamora de Sant Magí, a 760 metres d'altura, hi ha el santuari de Sant Magí de Brufaganya. Al segle XIII ja existia l'església ermitana i al segle XVIII es va construir l'actual de creu llatina. A prop d'aquest monestir hi ha les fonts, que segons explica la llegenda, va fer brollar Sant Magí per calmar la set dels seus perseguidors. Al segle XVI ja es feia referència a aquestes fonts i la gent creia que aquestes aigües eren miraculoses. Per això es va construir un petit hospital per guarir-hi els malalts. A l'extrem nord-est de la Conca i limitant amb la Noia i la Segarra hi ha Santa Coloma de Queralt, que té una forma allargada. La riquesa cultural i històrica del municipi es reflecteix en una arquitectura grandiloqüent i monumental. La vila estava emmurallada i es conserven 4 dels 6 portals antics. Els portals de Cervera, de Martí, de Santa Maria o de l'Església i de Santa Coloma. Hi trobem diverses empremtes d'un passat medieval. A la plaça Major, que és porticada, hi ha el portal dels Jueus, a través del qual s'accedia a l'antic carrer dels Jueus, actualment el carrer de les Quarteres. Entre els monuments principals de la vila hem de destacar l'església parroquial de Santa Coloma de Queralt. Es va començar a construir el 1331, però no es van acabar les obres fins al 1587. Hi podem admirar uns finestrals amb traçats gòtics i a dins es conserva un notable retaule gòtic d'alabastre de l'escultor Jordi Joan. A prop de l'església hi ha la Font dels Comtes, coneguda popularment com a Font de Canelles i construïda per Dalmau de Queralt el 1614.
Del Palau dels Comtes de Santa Coloma en destaquem la façana principal, on hi ha un portal fantàstic de mig punt i la torre de l'homenatge, que és de planta circular. Entre les obres més significatives hi ha l'església de Santa Maria de Bell-lloc, situada a fora de la vila. És un temple de l'època de transició entre el romànic i el gòtic i destaca per la bellesa exterior, sobretot per la magnífica portalada romànica. A dins hi ha el sepulcre gòtic de Pere V de Queralt i Alamanda de Rocabertí, obra de Pere Aguilar i Pere Ciroll. La riquesa culinària de la vila es veu representada amb l'elaboració d'especialitats com el romesco, sobretot en la delícia de bacallà banyat de romesco. Dibuixant paratges molt distingits, trobem la vall del riu Corb. A prop del riu hi ha la vila de Vallfogona de Riucorb, la del rector memorable i de l'aigua saludable, segons diu una dita popular. Entre els edificis més emblemàtics del poble hem de destacar la rectoria. Al cor de la vila hi ha l'església parroquial de Santa Maria i Sant Llorenç amb la delicada capella de la Concepció. Als afores del poble, el molí de la Cadena rememora l'època en què el cabal de l'aigua del riu Corb feia possible el funcionament dels molins. Josep Maria Poblet, escriptor que va néixer a Montblanc, va escriure: a la Conca de Barberà és millor d'entrar-hi pel coll de l'Illa. Acabes de deixar el camp de Tarragona, que de tan extens no en veus el confí, i sobtadament et trobes amb una mena de cassola, feta de pics i de muntanyes, en la qual, com en les cases riques, hi ha de tot. Món humà, efectista i plàstic, compost de vegetació i de terres de conreu, de pobles i de masies, de carreteres i de camins de cabra, de vies del ferrocarril i de fondalades, amb dos rius que es fan la competència, l'Anguera i el Francolí. Ets a la Conca de Barberà, una de les comarques més ben delimitades de Catalunya.